Estem de nou a les preses, aquí amb aquests... Ara li toca amb ell. Aquesta mena d'animals. Quin tipus d'animal és? Un ase. Una asa. Són ases? Un ase català. Hola, guapos, què tal? Com es diuen els ases català? Una somera? No, somera és la... Saludeu aquí. No sé ara com es diu. Això és una meravella de la naturalesa. Pura. Se li pot acariciar, no? Dius, no? Sí. Hola, guapo. Ui, no volen. Va, Primer, Tots els animals. Tu li demanes a veure... permís? dona-li de menjar. Mira. Molt bé. No, mira, veus? Me deixes? Me deixes que t'acaroni? Ja t'acarona, veus? Ui, quines orelles. Sí, perquè li he vist les dents i no vegis les dents que tenen, eh? Si hagués tingut por, jo ho he sapigut. Mireu quines dents que tenen. Mira, me les ha ensenyat, les dents, eh? Quantes arros? I el xic, espero que es porti bé. Xic, no bordis, eh? No bordis. Ai, malparit. El petit? No me deixa tocar-lo. Però si no se li veu els ulls? Té ulls? Sí que té ulls, clar que té ulls. Però si no se li veu? No me deixa tocar-lo. L'has dit serrell? Si me posa aquí davant i no li puc donar ni a menjar. No li puc donar a menjar. Però quan estàs no tinc menjar. Com es diuen els catalans, els ases catalans? Ruc, el ruc català. Té un nom. La somera, què és? Escolteu, rucs, visca Catalunya, eh? Visc a Catalunya. Visca el Mas Visc a i Catalunya. visca també Esquerra Republicana. Mira com fem Visca el pacte CiU Esquerra Republicana. Hòstia, està escoltant, eh? És que la pròxima vegada has de saber que has d'anar a votar el Mas. Com ho saps? Visca Catalunya lliure. Algun dia. Algun dia, no? O ell és el líder? Ell diu que té que ser el líder, ell. Sí, aquest d'aquí. Sí, mira, el anem a veure menjant. Que tu ja has menjat. Cabrit huérfano. Cabrito huérfano. Ja sé que tens els ulls. Uy. Ai, que pechuga. Per si us tens Ara, perquè encara no em Però bueno, diu, però si té ple d'herba aquí. Bueno, és la mateixa, mira. Teresa, aquest sí que tenen una bona pechuga, eh? Aquí fem un bon chorizo. Vinga, doncs us saludem aquí de Ranquiang.